Hola, què tal? Doncs seguim aquí a la Maratona d'Ona de Sants, Ona de Sants Montjuïc, amb molta il·lusió, molta alegria de poder doncs, retransmetre per vosaltres en directe durant 3 dies seguits la ràdio d'Ona de Sants Montjuïc, la ràdio de Sants Montjuïc, la ràdio de Sants, i que sempre celebrant aquesta maratona de 3 dies de ràdio en directe amb la retransmissió també en directe de la cavalcada de Reis de Sants, les Corts, demà passat, divendres 5 de gener. I, com no, podeu portar les vostres joguines, jocs, material escolar, no bèl·lic, no sexista, nou, en bon estat, doncs aquí, a la carrera de Melcior de Palau, número 70, aquí a Sants, les Corts. Us esperem aquí a Ona de Sants, Montjuïc. I avui dimecres, dia 3, demà dijous, dia 4, i divendres, dia 5, fins passada la cavalcada. Estem aquí, quan estem plegant i tal, encara podem rebre joguines. Estarem encantadíssimes, encantadíssims de rebre joguines. I també ha col·laborat amb nosaltres i col·labora al Club Esportiu Mediterrani, que està al carrer de Begur, però que al carrer de Begur números 44-52, ara ja va passar la Fundació Pare Manel, que nosaltres fem tot això en coordinació amb la Fundació Pare Manel. Va passar ahir a recollir les joguines, però si arriben joguines allà, ens les portaran aquí o les anirem a recollir, el que sigui. O sigui, no hi haurà cap problema. I sobretot, també aquests dies del 3 al 5, està a la granja Cafè La Cantonada, al carrer d'Alcolea número 52, cantonada en carrer Valladolid, esperant-vos. O sigui que, ja sabeu, estava sonant Junenki Music. Junenki Music és un grup meravellós que recomano molt a nens, nenes i famílies també, perquè uau, diran moltíssimes famílies, perquè fan com un medley, fan doncs, moltes cançons anime en català i també doncs, les clàssiques, perquè anem a escoltar, per exemple, aquest duel entre One Piece i versus Bola de Drac. Nens, nenes, us ho passareu genial, adolescents, preadolescents, gent jove i també, ja dic, no tan jove, us ho passareu genial escoltant aquesta gent meravellosa que actuaran el 20 de gener a Manresa, em sembla que a les 8 del vespre. I si canvia el món, tot és molt fabulós, misteriós, somiador. Jo vull fer a tu aquest viatge estrany i molt llunyà. De ben petit, dins el meu cor, en un tresor ja somiava. Pensa que amb la teva absència el meu cor és trist.
Meravelloses, és veritat, Yonenki Music? Sí, meravelloses. Doncs, noies, us envio un petó ben fort des d'aquí, des de la Maratona Dona de Sants, de la Laura Clemente. Vale? Espero parlar amb vosaltres, que vingueu algun dia convidades per aquí, per la Dona de Sants. Sou unes cracs i després posarem més temetes d'elles, que és que la veritat això fa molt feliços els nens, les nenes, però també els pares, mares, les famílies, perquè molta gent doncs, són fans dels animes de... i elles fan uns grans repàs pels animes que hem pogut viure, no?, a les nostres vides durant molt de temps, des de la TV3, des de Super 3, etc, etc. Doncs, tornant al tema que abans he esmentat, amb la Ruth Vilar, Cos de Lletra, que vam doncs, estrenar aquest espectacle tan bonic, Set parells de peus, doncs, a Dau al Sec, amb una sala preciosa de Poble Sec, que sempre doncs, aquí en parlem des de la Ona de Sants Montjuïc. Doncs no sé si m'ha respost la noia de Cos de Lletra, però sí, sobretot nosaltres anem a parlar de Set parells de peus. És una obra de teatre escrita per Ruth Vilar. Ella és una de les fundadores de la companyia Cos de Lletra i també de Oïda Editorial, que és on està publicat aquest audiollibre i també en e-book, en format e-book. I tenim una nena que està enmig de la plaça, es manifesta pels drets de tots els infants, està sola, però això no empetiteix la seva convicció. I un adult, engolit per la pressa, indiferent als drets de qualsevol, com sempre passa moltes vegades, no? quan estan els adults així, quan estem, també m'incloc jo, així concentrats en les nostres coses, no? I no pot ser. Doncs vol travessar la plaça precisament pel centre. L'infant i adult es troben. Sabran posar-se un l'un a les sabates de l'altre? Seran reconeixes? Aprendre junts i col·laborar? Set parells de peus de Ruth Vilar convida les persones de totes les edats a descobrir els drets dels nens i les nenes i a exercir-los. Audiollibre interpretat per Salva Artesero i Magalí Verge Pineda, que també són els actors i l'actor i l'actriu de l'espectacle teatral de Cos de Lletra, Set parells de peus, amb la participació de l'autora Ruth Vilar. Música original de Manel Sánchez Riera i enregistrat a Gate 24 Audio. Conté material pedagògic també i preguntes filosòfiques per una assemblea. Molt, molt interessant. Us deixo una mostra, nens i nenes, famílies, perquè escolteu aquest Set parells de peus, que ens fa molta il·lusió que el sentiu. Set parells de peus, de Ruth Vilar. Nena amb peus busca gent gran amb orelles. Què hi fas aquí al mig? No sap llegir. És clar que en sé. Aleshores ja ho veu? No veig res, jo. El cartell ho diu. No tinc temps d'anar llegint cartells. Així s'haurà de quedar amb el dubte. Quin dubte? No tinc dubtes. Doncs bé que ha preguntat. Era una manera de dir. De dir què? Que fas nosa. Molt bé, té peus. Per alguna cosa es comença. Posem els peus en marxa. Anem a jugar. Jugar? Ara? Aquí? A què? Al joc del pensament. Pensar no és cap joc. Ho és quan es fa bé. Els grans sempre ens amagueu la informació tenebrosa. Ens arriben paraules i imatges molt negres. Ens arriben per totes bandes. Necessitem parlar amb vosaltres sobre el món. Entendre alguna cosa. Intervenir-hi. Per què mai no voleu que ho fem? Per què quan us fem preguntes difícils sobre la vida canvieu de tema? Molt bona pregunta, Perdoneu, però sí que he fet amb el mòbil, que he fet plong. Molt bona pregunta aquesta que fa la nena que interpreta Magalí Verge Pineda en Set parells de peus. Un llibre i una obra de teatre escrits, creats, per, doncs això, donar a conèixer els drets dels infants. Una cosa molt important per vosaltres, nens i nenes, veritat?
Doncs sí, i seguint per teatre, ens recorda el Centre Cívic El Sortidor de Poble Sec. Estem aquí a la Maratona d'Ona de Sants, Ona de Sants Montjuïc. Recordem que estem esperant les vostres joguines no bèl·liques, no sexistes, aquí al carrer Melcior de Palau, número 70, i també al cafè La Granja de Cantonada, carrer d'Alcolea, número 52, cantonada en Valladolid. Doncs anem al Centre Cívic El Sortidor de Poble Sec, que ens diuen que una maleta viatja d'un passat colonial romantitzat per narracions històriques fins a un present de desigualtats i exclusions en la performance teatral en la que finalitzen. Doncs han finalitzat la programació cultural de l'any. Història d'una maleta, molt interessant també, estem dient obres de teatre que ens han fet, han arribat a finals d'any, no? I que han tingut molt d'èxit, i esperem que ens segueixin tenint molt, molt, seguirem parlant d'aquestes obres. I seguim amb nosaltres, nens, nenes, amb moltes coses, també joves. Austràlia, la història d'unes germanes, unes germanes meravelloses dirigides per Israel Solà. Tres actrius fantàstiques, com són la Carme Poll, Esther Cort i Meritxell Huertas, acompanyades de l'actor australià Brian Lehane, que se'n van a Austràlia amb una aventura que, déu-n'hi-do, que ens farà tenir l'ai al cor i ens farà riure a la vegada. Interessantíssima aquesta Austràlia que podeu veure a l'Espai Texas fins a finals de mes, em sembla. Vale? Anem a veure l'Espai Texas, de seguida us direm, però us deixem perquè escolteu una miqueta d'aquesta Austràlia ara i el gaudiu una mica. He pres la primera pastilla per afavorir l'ovulació. Mita, Lendi! No puc aturar! Tu o la teva parella heu tingut activitat sexual amb persones amb hemofilia en els darrers 5 anys? Tu o la teva parella heu estat... No tinc parella. Però si sembla pel mussol. Doncs tinc una mà d'hòstia. Ai, noia, quina decepció. Jo he vingut a Austràlia a veure cangurs, ara que posaré a l'Instagram. He estat molt embolicada amb tot el tema dels tractaments hormonals i la feina. My sister has to go to the toilet. Serà que no hi ha lloc? És que m'estic cagant. Hòstia, vaig, vine, eh? Amaga't allà, que porto primers. Que ella, què? Ella, res. Et dic jo que m'has de criar el teu fill. Hòstia, i tant que ho fas. No pares de fer. Tu la tractes com una nena petita, tu li dones peixet i després et compadeixes i rius d'ella. I això, estimada, no et fa millor germana. I don't understand. Té collons la cosa, eh? Sóc l'única que es preocupa per tu i al final sembla que acabo rebent. Som dues ties madures, modernes, segur que sabrem portar la situació. Però ara mateix, entre ells o vosaltres, ens serem a nosaltres. Que no, que tinc. Tens la panxa dura. Com vols que la tingui? Doncs no dura. Austràlia! Doncs sí, això és el que ens diuen aquestes noies. Déu-n'hi-do quina aventura, eh? Doncs es podeu veure, són les últimes setmanes, aquest èxit escènic d'Israel Solà amb aquestes grandíssimes actrius i podeu, les últimes entrades, anem a veure les dates, podeu veure Austràlia fins... Anem a veure... Fins al 18 de gener, crec que és, vale? Em sembla que és fins al 18 de gener. A veure si podem tenir més info... Aquí, per aquí, l'Espai Texas. Fins al 28 de gener! Fins al 28 de gener. Vale? Teniu Austràlia per tot el mes de gener. Nosaltres us parlarem molt, perquè és una autèntica meravella. Una autèntica meravella. Una producció de Sala Flyhard que podeu veure a l'Espai Texas de Barcelona. Aquestes tres grans actrius acompanyades catalanes, acompanyades d'un actor australià fantàstic, també, dirigides per Israel Solà de La Calòrica, que s'estrena com a autor en solitari. O sigui que us recomanem moltíssim aquest nou espai que tenim a Barcelona, reinventat, els antics cinemes Texas, que ara és l'Espai Texas, on podeu veure teatre i cinema i més coses, em sembla. I ara, doncs, seguim amb aquest viatge per l'anime que estem fent amb Jonenki Music i a veure ara... Doncs si trobo una que volia trobar. Les tres bessones. És que les tres bessones, déu-n'hi-do, no? Anem a escoltar-les. Els nostres veïns.
Malgrat que fem trapelleria, sempre sabem quan ja n'hi ha prou. I si la bruixa ens castiga, t'explicarem un conte nou. Un, dos, tres, vindrà la bruixa. Un, dos, tres, si la dibuixes. Recordem que estem aquí a la maratona. Quines fantàstiques aquestes noies i un Anki Music, eh? Us agrada les tres bessones? Sí, eh? Doncs aquestes tres bessones sempre ens fan gaudir moltíssim, són molt divertides. La bruixa a mi m'encanta. Bueno, doncs, sabem, sabem perquè m'heu escoltat, però si no m'heu escoltat fins ara, que estem aquí a la maratona de Sants Montjuïc, una joguina és un somriure, i us esperem amb aquesta programació especial entre el 3 i el 5 de gener. Retransmissió en directe de la cavalcada de Reis de Sants als Corts farem, eh? O sigui que això no s'ho podeu perdre en absolut. Punts de recollida, nosaltres mateixes, a l'Ona de Sants Montjuïc, al carrer Melcior de Palau número 70, també al Fort Cafè, la cantonada, al carrer del Colià 52, cantonada amb Valladolid, i ha estat fins ara a Club Esportiu Mediterrani, al carrer de Begú 44-52, que ja han recollit les joguines que es fan, tot això es fa en col·laboració amb la Fundació Pare Manel, però, i el Club Esportiu Mediterrani també, lògicament, i doncs si no podeu portar les joguines a aquests dos punts que us hem dit, o si nosaltres, Ona de Sants, o el Fort Cafè, la cantonada, si ho deixem allà, també després ho podran portar ells, elles, o nosaltres el recollirem al Club Esportiu Mediterrani. O sigui que cap problema tampoc, eh? D'acord? O sigui que, ja sabeu, aquí tres dies sense parar de ràdio non-stop, i ara anem a un altre espectacle que es pot veure al Texas, que també és molt divertit per veure, doncs, a les famílies. Quines històries s'amaguen als objectes que tenim a casa? Doncs Pongo, ni més ni menys. Pongo amb dues altriuasses, com són, de veritat que us agradaran moltíssim, eh? Judit Martín, Alba Florejax i Mònica Ballesteros, estaran amb vosaltres. A més, també està creat per elles i interpretat per elles. O sigui que no s'ho perdeu en absolut, el Pongo, que està fins a febrer, em sembla, el 2 de febrer. Sí, exacte. I doncs aquest típic Pongo de Nadal, no? que a mi em sembla una cosa molt divertida. Doncs quines històries amaguen, no?, els objectes que tenim a casa. L'espectacle parteix dels pongos que el públic porta al teatre. Objectes decoratius de dubtós gust o utilitat presents a totes les cases, que amaguen centenars d'històries i anècdotes. Els objectes triats a l'atzar faran aparèixer desenes de personatges on la Judit Martín, la Florejax i la Mònica Ballesteros s'estiraran al fil per crear històries absolutament diferents, amb una posada en escena contemporània i sorprenent que es convertirà en un gran homenatge a tot allò inútil. Ens anem a posar aquest teaser de Pongo, que déu-n'hi-do, que tremendes que són aquestes meravelloses actrius i creadores. Per cert, que la Florejax va tenir fins fa molt poquet a la Fènix Retorno a Madrid, una autèntica meravella teatral, enhorabona a l'Alba Florejax com a directora, i doncs esperem que torni ben aviat a Sala Fènix o a la cartellera barcelonesa, perquè la veritat és que ens ha agradat moltíssim, una de les millors obres de teatre que hem vist en els darrers temps. I anem a veure que si podem posar-vos el teaser de Pongo, que aquestes dones fantàstiques, doncs a veure si us ho puc posar, que són boníssimes. Aquest Pongo Pongo, a veure si us ho puc posar, perquè són, ja us dic, són genials. A veure si puc posar-vos el teaser. Si no, a veure si podem sentir alguna cosa. A veure, Pongo teaser, tititin. En surt tot, menys el Pongo, Coses que passen, Però bueno, ja el trobarem, la trobarem. Doncs mentrestant, mentre busco el teaser de Pongo, us poso més música, Repassant aquests animes, m'han recordat de la Bola de Drac, doncs que va morir fa poquet el senyor que feia possible aquesta cançó magnífica, no?
els misteris el més divertit. És un món d'encís, un país encantat, on contents tots nosaltres ara hi farem cap. Amb moltes coses precioses ara ens podrem transformar, passar l'espai en un núvol i així poder viatjar. L'aventura comença ara, anem-la a buscar. Anem, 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 anem. Anirem per mars i muntanyes i per tot l'univers, intentant aconseguir la bola d'un drac meravellós. I així la bola del drac per fi serà nostra. Intentem-ho sense cap por, units a Goku, no hi ha cap perill. Els meus cops i el meu Kamehame a tots impressionen sempre, ara ho veureu. Anem a caçar la bola. Doncs ja l'he trobat, eh? Ja l'he trobat aquest t-shirt de Pongo que volia posar-vos, vale? I que em feia molta il·lusió, però sobretot fent aquest homenatge a aquest doncs, cantant de la bola de drac que em va morir fa poquet i que recordem, nens, nenes, les vostres famílies, els vostres pares, mares segur, que estimava moltíssim aquesta bola de drac, el Manel Català. Ni més ni menys. Doncs anem a escoltar això de Pongo, el teaser, i una abraçada doncs, a aquestes grans creadores i actrius i a Laura Florejax, que al final no et vaig poder entrevistar perquè és una dona molt ocupada, però que això t'envia una abraçada ben forta. Te passaré aquest perquè puguis escoltar tot el que hem dit sobre Pongo i en parlarem més d'aquest Pongo, segur. Doncs ja veieu la musiqueta i ara si podem també escoltar una miqueta que ens expliquen aquestes dones meravelloses. Estic buscant, a veure si posar-vos un estret d'elles, a veure si puc, però no trobo, no, que expliquin alguna coseta. Bueno, la qüestió és que segurament que podrem parlar amb la Florejax, li direm, vinga, que ara és una programació per a nens i nenes, a veure si demà passat podem parlar amb ella. I si no, doncs ja sabeu, són la Judit Martín, la Florejax, ni més ni menys, quines actriuasses, i quines creadores més magnífiques, i doncs també la Mònica Ballesteros. Pongo fins al 2 de febrer a l'Espai Texas de Barcelona. I Boja, de Mariona Esplugues, també us espera a partir del 12 de març, el 12 de març en concret, vale? Trencat tabús sobre la salut mental, sobretot de nens, nenes i preadolescents, adolescents, i també parlant de salut mental, nova radiografia d'un trastorn, un monòleg sobre la pressió estètica, del 20 de febrer fins al 5 de març. També la calòrica ens porta Fairfly, una magnífica... Tot això per famílies és fantàstic, també, perquè és la creació d'una empresa i què els hi passa. Unes coses, una stand-up, no? Una start-up, perdoneu. Stand-up comedy no, és una start-up. Fairfly, de la calòrica, que estarà del 9 de febrer fins al 28 d'abril. Doncs aquesta és una de les seves millors comèdies i la podreu gaudir moltíssim en família, també. O sigui que, déu-n'hi-do. També tenen Nit d'humor i impro amb quatre destacats còmics nord-americans, expats, del 14 de gener, el 14 de gener en concret. Cita Cegues, també una trobada entre dos animals escènics, entre el 31 de gener i el 1 de febrer. Nostàlgia, Celebration, amb Montse Colomer, que celebra 60 anys ballant, del 4 de febrer al 5 de febrer.
O sigui que, déu-n'hi-do. I parlant de Mariona Esplugues, ara ens anirem també a l'Eòlia, que Mariona Esplugues ens porta un espectacle que demà, justament, entrevistarem a Mariona Esplugues. O sigui que us faig una miqueta d'introducció ara. Vale? Però recordem, sobretot, que estem aquí. La maratona, és per recollir joguines per als nens i les nenes, per a les famílies que més ho necessiten. Recordem amb això que ens explica ara mateix aquí, amb l'indicatiu nostre de la ràdio, i que us vaig a posar, a veure si us ho puc posar ara mateix, un segonet, perquè escolteu el que ens diu. Vale? A veure si podem escoltar-ho. Ah, no podem. Bé, un segonet, que ara us ho poso de seguida, eh? Perquè, escolteu, bueno, és una explicació que m'agrada molt, vale? I que està molt, molt reeixida. La Ràdio Marató de recollida de joguines de l'Ona de Sants Montjuïc no pretén batre rècords. Només volem que tu i la ràdio tinguem un objectiu comú, que regalant una modesta joguina nova i no bèl·lica, una criatura sense sort senti la solidaritat dels demés. Una joguina, un somriure. Ona de Sants Montjuïc, tu i la ràdio junts per a la il·lusió. Això, d'acord? O sigui que, vinga, porteu les vostres joguines, jocs, material escolar, no bèl·lic, no sexista, aquí al carrer Melcio de Palau, aquí, la Ona de Sants Montjuïc, l'Ateneu Popular de Sants, podeu posar al Google Maps Ateneu Popular de Sants o Ateneu de Sants, o si poseu Ona de Sants, em sembla que va directe a Ateneu Popular de Sants, estem al carrer Melcio de Palau número 70, us esperem aquí, avui dimecres dia 3, demà dijous dia 4 i divendres dia 5. I també retransmetrem la cavalcada de Reis en directe. Sempre fent ràdio en directe 3 dies seguits per aquesta maratona. Una joguina és un somriure. I també podeu portar les vostres joguines, jocs i material escolar al Fort Café La Cantonada del carrer de Colea número 52, cantonada amb Valladolid. Ells estan del 7 del matí fins a les 9 del vespre. I doncs, ja sabeu, una joguina és un somriure. I com no, és molt important. Alto! Alto! Para, para! Hola? Hola? Perdó? Perdó? Sí? Provant? Sí? Hola? Provant? Sí, com esteu? Sabeu qui sóc? Sóc el rei Melcior i sóc aquí per desitjar-vos a tots que passeu unes bones festes en companyia dels vostres éssers estimats. Nens, gats, gossos, camells... Ah! I també per recordar-vos que els vostres amics de l'Ona de Sants Montjuïc ja estan recollint joguines en bon estat i no bèl·liques. Aporteu el vostre petit gra de sorra i aconseguirem el somriure de molts nens. Jo ara ja marxo, que m'esperen Gaspar i Baltasar. Tenim moltes coses a fer. Fins aviat, amics. M'ha quedat bé, sí? Voleu que torni a dir? A mi m'agrada això de... I, bueno, doncs, com heu escoltat, tot això, moltes altres coses, no?, que, bueno, llavors anem també, vam parlar amb l'equip del Teatre Eòlia, perquè tenen l'estrenada Angèlica, està fins la setmana vinent, i és una autèntica meravella que podeu veure de Josep Galindo. Nosaltres vam parlar amb una de les actrius, que és també la directora del Teatre Eòlia, la directora artística, i Rosa Galindo. Vam parlar amb ella i ara, doncs, demà parlem amb Mariona Esplugues. Dues germanes, no? Angèlica, en Galindo es presenta, Josep Galindo, que és l'autor i director,
ens presenten dues germanes bessones, Angèlica i Sofia, que podien ser les dues maneres d'actuar davant de la corrupció. Una manera similar a les dues Espanyes de Machado, no? També. Doncs dues perspectives possibles que conviuen dins de cadascuna de nosaltres. Més veritat que l'ecoista, perquè emmirallant-se en Guernica, l'obra contra la qual atempta la protagonista d'Angèlica, que és una activista, doncs l'espectacle adopta una forma cubista, en paraules de Josep Galindo, creador i director, no? Us recordaré doncs, obres de, tan famoses com Monopoli o La maternitat d'Elna, que va escriure i dirigir, que és una... És director de Monopoli i la maternitat d'Elna i ha escrit i dirigit ara aquesta comèdia dramàtica sobre la corrupció. Partint lliurement del mite grec d'Antígona i dels casos d'atacs contra obres d'art. I demà podreu escoltar Mariana Esplugues en directe des d'aquí, cap a les 2:10 l'entrevistarem perquè ens expliqui cosetes sobre aquest personatge d'Angèlica. Ni més ni menys. Una actriu amb molta força, que ens encanta sempre, i la veritat és que és una meravella poder-la escoltar a nosaltres des d'aquest dia, a nosaltres, que ens acompanyi aquesta magnífica actriu i creadora, que és Mariana Esplugues. I Angèlica, a més, que ens fa molta il·lusió que s'ha estrenat al Teatre Eòlia durant aquestes festes, també, Sí que ja sabeu. I ara passem a recordar, recordar-vos, perquè està en cartell, més que res, volia dir-vos. Una obra que és molt interessant sobre com la gent pot manipular l'altra gent, no? Això és molt important, que la gent jove ho sàpiga, les relacions amoroses, sobretot han de ser sanes. No que algú us vulgui manipular, ¿vale? I això passa a ni més ni menys que a la forma de les coses del Neil Labut, que podeu veure, és un autor nord-americà, que aquesta vegada la versió l'ha feta, ha creat aquesta versió i dirigit Marrosic, amb qui hem parlat fa molt poquet també, i la veritat que és superinteressant. I us recomanem moltíssim que aneu a veure La forma de les coses, que Neil Labut, a Glòries, a la sala Versus Glòries, que és una sala que ens estimem molt i que són un equipàs de gent. Anem a escoltar una miqueta aquest, ara si podem, el teaser, ara si podem escoltar-ho, el teaser de la Versus, un momentet, vale? Anem a veure si us ho puc posar. Sí, ara mateix. El meu tutor ara fa 5 anys em va donar aquest consell. No cal que t'esforcis en fer art si vols per canviar el món. Llavors tu ets universitària o tot això ho fas per pura anarquia? No m'agrada l'art que no és de veritat. Així això és com part d'un projecte, no? Ets molt, però t'hauries de fer alguna cosa al carrer. Què t'està fent aquesta tia? Moltes coses. Has perdut pes? Vas al gimnàs? Sí, ja em sento molt millor, és meravellós. Millor? T'has convertit en què? En aquest tio tremendament sexy! Ara t'escoltarà com imitar les teves neurosis de merda damunt la gent i realment ara. Vols dir que n'hi ha faltat? Això només té un nom i és vandalisme. L'autor volia llançar una mena de missatge. Quina mena de missatge? Perdona si no entenc d'art, això no soc prou alternativa. Però a mi això em costa considerar-ho. Perquè és provocatiu. Perquè és una presa de pèl. Perquè és no convencional. Perquè és pornografia. Perquè és pura avantguarda. Mira, quan Picasso anava a cagar i feia un cagarro, no en deia escultura. Sabia la diferència. Ja pots anar dient art que poc importa si no tens res a dir. Ja ja sabeu, La forma de les coses us espera a la Versus Glòries fins, em sembla que és el 21 de gener. Ara us ho diré ben bé, a veure si us ho puc dir de seguida. Crec que sí, que és fins al 28 de gener. I tant això, parlant de Marrosic, com també Dagó i Dagó en l'alegria que passa. Dagó i Dagó en l'alegria que passa també... aquesta meravella també està dirigida per Marrosic, que és un director que ens estimem moltíssim i que de tant en tant anem entrevistant. Doncs us deixo aquí amb l'alegria que passa, quina meravella, que ens agrada moltíssim. Escolteu-ho, ja veureu. Benvinguts al poble viu.
Benvinguts al meu poble, poble gris, poble gris. Dies trencarà! La vida passa per davant, i la pot passejar s'escapa. El text i la direcció d'escena és de Marc Rosich, la música i direcció musical d'Andreu Gallen, la direcció coreogràfica d'Ariadna Pella, la dramatúrgia d'Anna Rosa Sisquella, Andreu Gallen, Ariadna Pella i Marc Rosich, i les lletres de Marc Rosich i Andreu Gallen. Tornant a la forma de les coses, ¿vale? O sigui, ja sabeu, eh? O sigui, Marc Rosich, Déu-n'hi-do, eh? Déu-n'hi-do com està. I després també estrenarà un altre espectacle a Sala versus Lòries, un cop que acabi La forma de les coses, també, que us expliquem a l'entrevista que li fem. Doncs anem a veure La forma de les coses de la Sala versus, fins quan la podeu veure, ¿vale? Això sí, fins quan, sí, el 28 de gener. Volia dir... El conjunt d'intèrprets, us recordo tot, vale? I ja veureu que us agrada moltíssim aquesta obra, i també la recomano per adolescents cap amunt, que aneu amb les vostres famílies a veure-la, i moltíssima gent, no? És per tots els públics, la veritat és una meravella. Doncs mireu, els actors són els intèrprets Rafaela Ribas, Laura Porta, la protagonista és Laura Porta, amb Francesc Marginet i Rafaela Ribas i Jordi Andújar. L'ajudantia de direcció de Jordi Andújar, de l'actor, que també acompanyarà a la direcció a Marc Rosich al següent espectacle, que ara us diré. L'autoria, lògicament, és de Nil Labut, la traducció de Marc Rosich, la mateixa traducció i versió, i la direcció de Marc Rosich, també. La vestuari de Marta Pell, que és molt interessant aquest vestuari, el disseny de so de Roger Blasco i la escenografia de Paula Font i el disseny de llums de Daniel Gené. Doncs anem a recordar-vos això que podreu veure a partir del 31. Tots fem Pigmalió, i sortirà Joy Bertran i Manel Barceló, són els intèrprets. Doncs això, a partir de l'obra de George Bernard Shaw, Pigmalió, en versió de Joan Oliver, doncs la dramatúrgia és de Marc Rosich i la direcció de Marc Rosich i Jordi Andújar. El repartiment, aquests dos cracs, Joy Bertran i Manel Barceló, i l'espai sonor i musical de Marc Sambola. La primera, La forma de les coses, és una producció de Punta Teatre, i aquesta és una producció d'Anexa. I l'alegria que passa, sobretot, doncs, recordar també la dramatúrgia d'Anna Rosa Sisquella, Andreu Gallen, com us he dit, Andreu Gallen, Ariadna Pella i Marc Rosich. Ariadna Pella, la germana de Clara Pella, sí. Les lletres de Marc Rosich i Andreu Gallen, l'ajudantia de direcció David Pintó, fantàstic també, disseny de sonografia i vestuari d'Albert Pasqual, disseny d'il·luminació de David Bufarull, disseny de so de Jordi Balbé, disseny de caracterització de Clàudia de Anta, Déu-n'hi-do, quina gent, disseny gràfic de Marc Satà, etc. Doncs ja sabeu, tot això, propostes que us donem per anar a gaudir d'aquests dies nadalencs i postnadalencs, a gaudir del millor teatre, sigui musical o sigui de text, comèdia o drama, etc. Doncs ara anem amb aquestes noies, seguíem de Yunenki Music, em feia il·lusió posar-vos alguna coseta més d'elles, abans de recordar un altre cop tot lo de la maratona, que ja sabeu que s'estem esperant, que es porteu les joguines aquí a carrer Melcio de Palau número 70, aquí a l'Ona de Sants, i també al Fort Café La Cantonada, carrer d'Alcolea número 52, cantonada en Valladolid. Estem aquí esperant els vostres, doncs, els vostres ni més ni menys que joguines, jocs i material escolar nou, noves o seminoves, amb molt bon estat, no bèl·liques, no sexistes, que esperem en candeletes. I ara ens anem al Garfield, al Teo i els Barrufets i la Bruixa Avorrida, aquest medley en català del Yunenki Music. Avui, doncs, en aquesta hora han estat, doncs, les protagonistes també amb nosaltres a la maratona, perquè fan aquesta música, us agrada moltíssim a tant nens, nenes, com pares, mares, famílies, que recordeu totes aquestes sèries, Algo a mi som per no pensar-te i donar-te una empenta quan cal. Poden ajudar-te a tocar de peus a terra per recomençar. Teo, Teo, és el nostre amic. Li agrada aprendre-ho tot, és emocionant.
Molt lluny d'aquí, a l'altra banda del món, és on viuen contents els barrufets. El nostre poble és el país on tot es pot fer, si tu barrufes, jo també. Sempre podrem jugar i ser lliures per tot arreu, sempre serem els barrufets. Si com nosaltres barrufeu, estareu contents i us ho passareu molt bé. Amb papa de granota i uns quants polls, amb una ceba i plomes de mussol, fent xup-xup, déu-n'hi-do aquesta Junenki Music, meravelloses. Recordem, el 20 de gener actuen a Manresa, o sigui que nens, nenes, famílies, aneu-hi a veure les quines meravelles, Podeu trobar tota aquesta música en YouTube, o sigui que és una música fantàstica de Junenki Music, ni més ni menys. Doncs, bueno, ens anem ara a parlar de llibres, llibres molt divertits, llibres que, bueno, que ens agraden, contes per nens i nenes. A mi sempre m'ha agradat molt posar-vos contes, I doncs, a veure, justament parlant de barrufets, a mi m'agrada molt posar-vos barrufets en català, Sempre, que no faltin els barrufets. I llavors havia pensat en Oblida't de mi, barrufet, que és molt divertida i que anem a posar-vos un estret, vale? Oblida't de mi, barrufet, els barrufets. I també... podeu trobar també els barrufets en català, els 30 minuts de barrufets, la compilació 10 de barrufets, que és xulíssima, vale? I bueno, i a més havia pensat també, sí, bueno, això he pensat per l'altra hora, vinga, doncs queda una horeta més. A veure, estic buscant un que sigui més curtet. Bueno, aquest és curtet, sí, i us ho posarem també un trosset i això, vale? Doncs, bueno, esperem que el gaudiu molt. Oblida't de mi, barrufet, que seguim aquí, a la maratona d'Ona de Sants Montjuïc, perquè espereu que porteu les vostres joguines, jocs i material escolar no bèl·lic, no sexista, aquí a carrer Mercè de Palau, número 70, en col·laboració amb la Fundació Pare Manel i el Club Esportiu Mediterrani, vale? I també podeu portar-vos al Fort Cafè La Cantonada, al carrer de Colera 52, amb Valladolid. Us deixem amb els barrufets. Laura Clemente, Ona de Sants, onadesans.cat, la maratona. Qui us agrada més, la Junenki Music o aquests? Déu-n'hi-do, la Junenki. No m'agrada com barrufa això, presumit. Aquest riu creix massa de pressa. No he barrufat mai el riu amb tan mal aspecte. No prou feines, ni puc admirar allà. La primavera s'ha anticipat molt aquest any. La pressa no aguantarà aquest riu.